Segundo, resoluciones desde el último pleno para que la corporación quede enterada. Hay resoluciones desde el día 24 de febrero hasta el día 25 de mayo. Bien, aquí pues hacer constar que se hicieron llegar esta relación de decretos previas al pleno y en cualquier caso pues abrimos turno de preguntas si alguien quiere intervenir con alguna aclaración en este punto. Sí, Joan. Sí, jo, abans ja preguntat a la Junta de Portaveus i volia saber, només per conèixer, hi ha un decret, el 488, que indica una rehabilitació de vivenda social municipal. Quina vivenda es tractava o si es podia comentar al respecte. O si no, ja contestareu, no tinc... ¿Ese es el número, por favor, de decreto? 488. Vale. Prenem nota i et contestarem. Ahora mismo no sé por eso. Alguna qüestió més? Sí, havia traslladat en les videotrucades que havien tingut durant aquests 2 mesos la viabilitat, no sé si Ricardo, no me'n recordo, ho vaig dir, de penjar tots aquests decrets online perquè es puguen descarregar. Jo crec que en alguna de les voltes que ho has comentat, jo mateix he explicat que això serà possible en el moment que puguem actualitzar la versió del programa informàtic que utilitza l'Ajuntament, que està previst en uns mesos. Si Ricardo té alguna cosa a afegir, però jo mateixa t'he respost aquesta pregunta en altres ocasions. Vale. Ja està. Molt bé. Doncs, si no hi ha intervencions, continuem. Això és un poc raro, disculpeu-me, però de veres que veure-vos a través d'una pantalla se vos tira a faltar a tots. De veres. Bueno, disculpeu. Continuem, senyor secretari.